vingut per demanar la llibertat del meu poble. Hem vingut a reivindicar la llibertat dels nostres presos polítics. I per donar el meu suport a través de la música, perquè m'agrada molt la música, i la música és una arma carregada de futur, penso, doncs he vingut aquí a donar el suport als Jordis i als altres presos polítics. Manifestar-nos i expressar-nos és una forma molt bona de comunicació, i a més amb la música, que és un idioma universal que arriba a tot el món. Els músics sempre ens agrada fer coses grans, i quan he sabut que hi venia tanta gent, he dit, haig de venir. Que ens podem implicar una mica més del que normalment ens impliquem, i que, perquè quedi constància de que no estem gens d'acord amb el que està passant, que és molt injust. Espero que vegin, bàsicament, que estem tots units, que ho fem tot de manera pacífica, que no volem violència, que volem aconseguir una cosa pacíficament. És una mostra molt pacífica i molt culta de reivindicar coses, per tant, crec que està molt d'acord amb el caràcter català. Hem de fer tot el possible per fer soroll i que la gent ens senti a tot el món. Serà xulíssim. Nosaltres, des de la música, penso que podem fer molt. La música és un llenguatge que se salta moltes coses, va directament a l'esperit, a l'emoció, no? Espectacular. Extraordinari. Apoteòsic. És impressionant. No tenim paraules. Emoció. Molta emoció. A tope. Molta emoció. Emoció. Que això ha estat un clam per la llibertat. I jo m'he sentit molt emocionada, sempre m'he sentit molt emocionada amb tota la gent que tenim una idea conjunta, no?, de democràcia, de llibertat. Continuarem fins a assolir la nostra llibertat. Cal que fem pinya, i la música ens ajunta per sobre de moltes coses, no importa d'on vinguem, ni... Visca la terra! Lliure!